Y continuaban las tradiciones valencianas, en este caso la de los municipios que celebren los misterios de asuncionistas, especialmente la ciudad de Valencia, Castelló y, per descomptat, Elx. L'any 2018 hasta declarat any dels misteris assumpcionistes y la Academia Valenciana de la Llengua ha creat una divulgativa exposició amb la qual explicar les peculiaritats d'estes celebracions d'origen medieval. Esta forma de demostrar la devoció cap a la Mare de Déu té el seu origen al teatre medieval y a través de 12 panells exposats a la Casa Gran es pot fer un recorregut pels diferents llocs i formes on se celebra. D'entre totes les formes, la més famosa és la del Misteri d'Elx, que porta els significances sense interrupcions des de finals del segle XV i que ha sigut nomenada Patrimoni Cultural Immaterial per la UNESCO. És una exposició fotogràfica que tracta sobre els misteris assumpcionistes d'Elx i fa un recorregut per el teatre medieval valencià i el seu recorregut històric i l'impacte que té a la nostra cultura. És una exposició que ens ha cedit l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i que estarà exposada a la Casa Gran este cap de setmana, durant tota la setmana fins al dia 29, si no recordo malament, i la gent que vulgui visitar l'exposició farà un recorregut històric per els inicis del misteri i l'impacte en la nostra cultura.